Bon dia, amigues y amigos de Compromís Primavera Europea. Sí, en el Parlamento Europeo, en Bruselas, en el vostre Parlament, en esta semana un poquet més tranquila que la semana anterior. Hi ha hagut comissions, però no eren les comissions en les que nosaltres participem i tampoc hi ha hagut plenari, per tant, podien dedicar-nos a altres activitats. Quines activitats? Per exemple, participaren en el Dia Internacional per l'accés als anticonceptius en un acte que reivindica precisament això, que les dones han de tindre un accés i informació completa sobre els anticonceptius, sobre les mesures que elles voluntàriament poden prendre per decidir si volen ser mares o no i quan volen ser-ho. Se va presentar el baròmetre sobre la situació d'accés als anticonceptius a Europa i la veritat és que l'informe és una miqueta decebedor. En cap país d'Europa els anticonceptius són absolutament gratuïts. En cap país d'Europa n'hi ha una informació adequada per a les dones. En cap país d'Europa se pot garantir una informació sexual i una informació sobre la salut reproductiva i sexual als nostres joves. N'hi ha encara moltíssim camí a fer i la veritat és que en aquesta situació l'estat espanyol se troba en una mitjana. N'hi ha alguns països que estan millor, però el nostre se troba en una situació, la veritat és que amb moltíssimes possibilitats de millorar. N'hi hagué polèmica en aquesta activitat, n'hi hagué gent que intentava boicotejar-la dient que això no era el que nosaltres volem, no era un dret fonamental de les dones, però ahir estiguerem, aguantarem i continuarem treballant per aquest dret absolutament fonamental de les dones a decidir sobre la seva maternitat i com portar-la endavant. I també he participat aquesta setmana en un tríloc. Què és un tríloc? És una negociació a tres bandes entre la Comissió Europea, entre el Parlament Europeu i el Consell Europeu per a decidir ja finalment la redacció final de ja sigui una directiva, ja sigui alguna legislació europea que serà d'obligat compliment. I en aquest cas el que estem discutint ja en aquest tram final és la directiva europea sobre prevenció de plagues en els vegetals. Una cosa que ens interessa moltíssim als valencians perquè estan entrant moltes plagues per Europa que arriben a la nostra agricultura i que estan causant molt de mal. N'hi ha molta pressió per part dels lobbies del nord per a que la prevenció de plagues siga discreta, per a que se deixi importar, perquè mou molts diners aquesta importació d'elements vegetals de la resta del món, però també nosaltres hem de pressionar per el contrari, perquè siga una protecció ben feta, perquè sigui una protecció que assegure que els nostres sembradors no hauran de patir, a més del que ja estan patint aquestes plagues que venen d'altres països i que amb el canvi climàtic s'estan aclimatant al nostre clima. El black spot, la xilella, n'hi ha moltes. Parleu amb els vostres companys i companyes llauradors i llauradores i veureu com estan molt preocupats per aquest assumpte. Ahir estarem defendent-ho amb tota la nostra força. I finalment vull destacar també que aquesta setmana sí, hi ha hagut una sèrie d'activitats en reivindicació per la memòria històrica, per reivindicar que no volem oblidar a les víctimes del franquisme, que no podem oblidar que en Europa és una absoluta anomalia que no hi hagi una condemna clara del franquisme, que no volem oblidar que s'han d'obrir causes, que s'ha d'investigar, que s'ha de denunciar els culpables i que les famílies tenen dret a saber on estan aquells que van desaparèixer durant la Guerra Civil, aquelles víctimes d'aquesta dictadura absolutament sanguinària i terrible que alguns prefereixen obviar com si no haguera existit i no estiguera marcant encara la nostra història. Des del nostre model de suport, nosaltres participarem i estarem sempre en aquesta sèrie d'activitats per reivindicar la memòria històrica, la dignitat, la pau i sobretot el no oblit a aquesta època tan nefanda de la nostra història.